Aquesta planta del bernat quan surten forenses, coses per aquí, i bueno, aquesta consergeria, o l'estat, o el que sigui, pots anar aquí o a Sant Pasqual. Després, aquí hi ha unes escoles que et portarien al laboratori natural. I més a fons hi ha departaments, classes de batxillerat i així. Aquí tenim les exposicions que han fet el Grau. Vale. Estas son las taquillas que al principio nos contaban a una paga sus fines y pues estas son las taquillas y al principio 3, 2, 1, ya. I aquesta és la taquilla per exemple, amb la zona que dona taquilla. ¿Qué pasó en la US? Espérate. Sí, está aquí. Espérate, pero faltaba...